és això, va, concurs, de qui és? Un dels millors discos de la història del pop espanyol, no el coneix ningú? Com? Maix nou, una mica més cap aquí, una mica més tard. Lluís, vas bé, vas bé. A la caída de la tarde, San José de Arimatea, no? Ningú s'apunta al concurs? Veneno. Sí, ja està? Comencem? Comencem? I ets aquí, Vena? És que jo sóc sol. Bueno, anirem fent. 2 minuts, ens anem a canviar i venim. Ho sap greu o no? Perquè vostès mereixen un respecte i ens hem de vestir per tocar. No podem fer una prova de so amb la mateixa roba que toquem, oi que sí? Nosaltres som músics vintage, que per pujar a l'escenari es disfracen una mica, es vesteixen. Molt amables, gràcies per la vostra paciència. Ara venim. Senyors que es dedicaven a la poesia i feien poesia conjuntament, doncs els versos de Miquel Martí Pol
sempre em sembla una bona manera de començar un recital, sobretot després del Fito Luri i de la gent que ens han precedit. Hem volgut començar amb algú de pes, perquè si no potser quedaríem malament. Bé, continuarem amb un blues. Us agrada el blues? Sí? Doncs farem un blues a la catalana, per això. Es diu No et puc acompanyar, i com moltes lletres del blues té una lletra una mica sòrdida. Sabeu què és una lletra sòrdida? Us parlen de coses tristes, però no us heu de preocupar, només és una cançó, d'acord? Estic parlant amb la xitxalla que hi ha aquí al davant, que m'encanta que hi hagi aquestes noves generacions. Igual que avui és una festa dels músics de Tarragona, que aquí ens hem trobat gent de diferents generacions, gent que feia molts anys que no veia, que tocaven algun amb el fill que tocava aquí, doncs aquí hi ha les noves generacions, esperem, de músics tarragonins, que sí? Sí, diu ella, molt bé. Doncs farem un blues, a veure si us agrada, va, som-hi. Vés amb compte, no t'espantis, ja no et puc acompanyar. Ahir va morir el meu pare i l'haig de cantar. Vés amb compte, no t'espantis, ja no et puc acompanyar. No vull dones que jo vegui Thank you.
Muchas gracias. Bé, a mi m'han dit que em toca una hora, perquè clar, som molts grups i molts artistes i em toca una hora. Jo som, vull dir que xerro molt. Ja li he dit al regidor de l'escenari, tu m'has avisat, perquè potser els gossos arribaran a les 8 del matí a Manresa, si depèn de mi. Vull dir que quan convé me talleu. Jo xerro molt, insisteixo. I ara farem una cançó. A Nova York hi havia un edifici que es deia Brill Building, on allí tancaven els compositors i feien les cançons pels grans artistes, pels grans vocalistes. Això del cantautor, o que els grups es fessin les seves pròpies cançons, és relativament modern. Abans, per una banda, hi havia els compositors i per l'altra, els grans intèrprets, des de Frank Sinatra, Bing Crosby, Elvis Presley, etc. Aleshores, hi havia dos compositors en aquest edifici, que estava a Broadway, a Nova York, que composaven per molta gent. No recordo el nom, però sí que recordo que van fer una cançó per una cantant afroamericana que els més vells, en ve alta de la sala, segurament coneixeran, que es deia Nina Simone. Coneixeu la Nina Simone? Van fer una cançó per ells, però aquesta cançó va ser un èxit espaterrant al cap d'un any de fer-la la Nina Simone, quan cinc nois britànics, més blancs que un glob de llet, la van popularitzar, la van fer número 1. Després, al cap d'un any, quatre nois més blancs que un glob de llet, també, en aquest cas de Barcelona, excepte un que era de la Conca, de Barberà de la Conca, que es deien Lone Star, us en recordeu, Lone Star? Els britànics es deien The Animals. Us ve a la memòria els més vells de la sala? Sí? Després, Lone Star em va fer la corresponent versió en llengua castellana d'aquesta cançó. I després, un grup de cinc nois de Molins de Rei, que es deien Els Dracs, em va fer la corresponent versió en llengua catalana, que és la que nosaltres ara farem molt bé. La cançó original es deia Don't me let me be misunderstood. No, Don't let me be misunderstood. Ho dic bé, hi havia el Richard per aquí, ara em fotrà. Don't let me be misunderstood. Jo no sé gaire què vol dir, però en castellà li van fotre comprensió. I en català, com que som estudiadors de mena, van dir, saps què? Posem-li comprensió i tothom ho té. Comprensió per tots vostès i vostès. Comprensió, comprensió, va, se'n va. S'ha aixecat de matí, vull estar més despistat. Ja em disculpareu, eh? I ara xafo-ho tot, això. Ara xafo-ho tot. He sentit aquí, hem tocat grups de 5 o 6 i no ha passat res. I aquí venim dos i ho xafarem tot. Tocaràs la bateria, no? Ho fas molt bé, eh? Yes.
coneixia. Xerro més perquè podries explicar la vida d'Elvis Presley o de Ray Charles, però no val la pena, no? No, no, diuen, no, calla, diu. Idò, ballem? Idò, jo tinc una dona a l'altra banda de la ciutat. Oh, sí, jo tinc una dona. Som bons amics. Jo tinc una dona a l'altra banda de la ciutat. Oh, sí. I ella m'espera de matinada. Tu és un mi. Oh, sí. Jo tan sols penso en fer la meva aquesta nit. Que a vegades fa molta mania, més d'ençà que hi ha el Donald Trump,
però que ha donat molta cultura, ha donat molta música, ha donat novel·la negra, cinema, ha donat molta cultura al món, i d'això se n'aprofitem, clar. Farem una cançó del recent Premi Nobel de Literatura, de Bob Dylan. La cançó es diu One Too Many Mornings. I jo vaig tenir la gosadesa de traduir-la i li he posat massa matinades. Gràcies. Thank you.
Os ocells volen volar. Vull parar el temps ara i aquí i tornar a començar. La tarda avança cap al vespre. Us agafi
el mòbil, la parella. Perquè si no, què? WhatsApp? Qui és aquesta Paquita que últimament escriu WhatsApps i viceversa? I qui és aquest Manolo? Heu d'anar molt en compte aquestes coses, o si no us podria passar el que li va passar al protagonista d'aquesta cançó. Sí? Mira, què ha passat? Aquesta cançó que es diu Poker. Moltes gràcies.
gràcies, molt amables. Molt amables, moltes gràcies. Farem el primer canvi de guitarra. Que no, ara, home. Perquè farem una cançó que es diu Espurnes de Coratge. Una cançó dels Pets, també, una cara bé d'aquestes amagada. I sabeu que fa temps que hi havia com una moda literària, més que literària, editorial, que en deien llibres d'autoestima. O sigui, tu tenies una depressió de cavall, et llegies un llibre d'aquests i eres el més feliç del món. Bé, doncs, amb aquesta idea, copiant aquesta idea, se'm va acudir fer una cançó d'autoestima, d'autoajuda, perquè a vegades perdem el matxero i ens estem fotent Prozac tot el dia. I aleshores et trobes amb algú que realment les passa, nosaltres no escoltem, les passa putes, ho passa malament. I aleshores et dona una lliçó de vida. Diu, tu per què cony pateixes? Mira'm a mi, no? Que m'he d'aixecar cara de matí i miro la vida cara a cara i estic fotut de veritat. Aleshores, cada estrofa és com una vinyeta on hi ha gent que ho passa malament per diverses circumstàncies, malaltia, feina, addiccions, etc, etc, no? I tots ens donen una espurna de coratge per continuar vivint. Espurnes de coratge i ja tens... Tot això és perquè ell se pugui posar la guitarra bé i que l'afini tot, per això sóc tan xerraire. Una guitarra acústica. Tenim la de Caube plena de guitarres aquí fora. Jo li dic, escolta, que ja n'hi ha un munt de guitarres, amb una sola no, n'ha pogut portar tres. És que és de Calacell. És aragonès i es surt com Sergi Esteve Ferrer a les guitarres i a la de Caube. Perquè no tenim temps, o si no us explicaria una cosa del seu poble. L'altre dia. Són festes demà, el passat. Són festes. Som-hi. Com vulguis. José és un noi, no pas cap heroi, ni tan sols valent, però com tanta gent, lluita cada dia, empenyent la vida des d'una cadira. I una dona gran vol tirar endavant, un món enfonsat, el cos esquinçat, sola i tan cansada, quant de temps encara ha d'estar espantada. Del fons del cor treuen espurnes de coratge per fer més dolç i planer aquell viatge. M'han triat un camí curt o llarg, ni que sigui tan fosc i armat.
començar, ja que veig que hi ha gent jove i noves generacions, és molt important començar i acabar junts. El que passa entre mig no té cap importància. Bé, farem una cançó que es diu Ningú, també és d'aquestes de, dels pets, una cara B, una cara C, una cara D, una cara... Perfecte. I és una cançó que també té una mica de xerrameca al davant, ho sento, però el meu espectacle és així de circo, variedades, vedetti, xerro més que Alemanya. Va vindre Constantí a Alemanya, l'estrella de la Festa Major, Alemanya. El meu poble estava als anys 80 allà. Bueno, el partit que mana també, Encara confio en el federalisme i ja m'ocorre que si parlo de política m'hauré de prendre la pastilla perquè m'exalto, llavors arribo a casa i la dona em diu d'on vens tan exaltat? Se creu que vinc de... De jugar a les cartes. Bé, jo em vaig fer gran al casino de Constantí. Els meus pares eren els cafeters i allí diguéssim que la saviesa dels avis, la saviesa popular, tota la cultura popular passava de generació en generació d'una manera oral, passava verbalment, no? Passava parlant. Actualment tota aquesta saviesa, tot aquest saber que tenen la gent gran, crec que l'han deixat en mans d'internet, del Twitter, del Facebook, del telèfon, de totes aquestes coses, tecnologies, que estan molt bé, que jo també utilitzo, malament, perquè no en tinc ni idea, però les utilitzo. Però jo crec que abans, no vull ser abuelo cebolleta, però crec que abans les coses eren més naturals i les coses es transmetien d'una manera més natural. O si no, per què veiem cada vegada més adolescents amb cares d'empanats amb el mòbil caminant pel carrer? No sé si això és bo, en tot cas, tota aquesta reflexió em va fer escriure aquesta cançó que es diu Ningú. Thank you.
Bé, continuem amb una altra cançó dels Pets. Tercer canvi de guitarra. Ets l'únic guitarrista que utilitza tres guitarres. Bueno, els gossos no porten 300 a 400, també ja ho veureu, eh? També els canvia molt. Cada mitja cançó canvien de guitarra. Unes guitarres més xules. Ell ha portat tres. Una elèctrica, de feta a Horta Sant Joan. L'altra, una Taylor, acústica, feta a Massachusetts, no? I una espanyola, bueno, espanyola, aragonesa, que és de Terol. Òscar. Mentre afina us explicaré una cosa. Ell és de Calaceit. I una vegada estava a casa i vaig sentir que, pel Telenotícies, vaig sentir que, això fa temps, fa uns quants anys, que el PP havia fet, a les Corts d'Aragó, el PP de l'Aragó, havia fet una llei que es deia Ley de Lenguas, que consistia en que el català que parla l'Aragó, la franja de Ponent, la franja aragonesa de cultura i parla catalana, doncs que allò, el PP, assessorats, com sempre, per grans científics, no?, i grans catedràtics universitaris, van arribar a la conclusió de que el català que parlaven a la franja de Ponent, al seu poble, Calaceit, o Fraga, o Mequinensa, no tenia res a veure amb el català que parlen a Barcelona, que parlem a Tarragona, que parlen a Gandia, al País Valencià, o a Felanitx, a Mallorca, o al Rosselló, no? I clar, com que li tenien que enviar, li tenien que inventar un nom, perquè clar, català estava pillau, castellà no estava pillau, portuguès estava pillau, gallec estava pillau, euskera també, clar, es tenien que inventar un nom per aquesta tan, llengua tan estranya que s'acabaven d'inventar. I li van fotre la Pau. Que dius, ojo, eh? Són ganes de tocar els benços. Bé, doncs aquell dia que jo estava veient l'altra notícia, parlo de pressa perquè me queden 10 minuts o més. Aquell dia que jo estava veient l'altra notícia i vaig sentir aquesta notícia, me va agafar, jo soc nerviós de mena, se'm va fotre un nus a l'estómac i ja no vaig sopar. Va fotre una cosa aquí, no va dir, com pot ser que hi hagi gent tan burra en el món, no? Bé, me vaig fotre al llit i dic, a veure, no sopar ni vaig dormir. Vaig sentir la una, les dues, les tres, les quatre, perquè jo vinc al costat del campanar. Vaig sentir totes les hores. I a les set ja no vaig poder més. M'aixeco i em vaig orinar. Però després d'orinar dic, no pot ser això. El vaig trucar. Dic, ves si fa anys que es coneixem, tota la vida, ell parlant, jo parlant amb el català de Constantí i ell parlant amb el català de Calaceit i ens hem entès tota la vida. Ara aquests conys del PP, què collons venen a... Bé, i vaig marcar el telèfon. Diu Sergi, no? Sergi, saps que no ens enteníem, xe? No. Des d'aquell dia, no, clar, ell parlava la Pau, vam estar dos anys parlant per signes, tu. Sí. Des d'aquell dia que no puc veure a l'Alicia Sánchez Camacho. Li vaig dir de tot menys guapa. Més que res perquè guapa no era. Bé, tot això per presentar-vos al meu gran company i músic estimat, Sergi Esteve i Ferrer de Calaceit. Gràcies. El Matarranya. Molt bé. El Matarranya. Va, podem començar ja, que es fotran fora els gossos. Una cançó dels Pets que es diu segon plat. Segon. La sentiu, la guitarra d'aquesta... Ara jo per aquí una mica, sí. Desesperada, ja no saps què has de fer. Vas dir que ell havia vingut, heu fet l'amor i has plorat. I tan sols un detall has tingut, de pres que l'hessi aguillat. Què cony puc fer per fer-t'ho veure? Sols estan sorrant. Tu prou que ho saps i no vols
mia ben meva, talment com aquells vespre. Per mi, per entrar a casa teva i quedar-hi per sempre. Sovint, somia ben meva, talment com aquells vespre. Això li van fer a aquest senyor, i aquest senyor li van dir què vol, no? I va dir, de la mateixa manera que feia jo, m'agradaria que quan m'executeu a mi, algú anés a la Mare de Déu del Carme, a l'església de la Mare de Déu del Carme de Valls, i encengués dos ciris en glòria meva, no? En honor meu. Evidentment, ningú ho va fer.
gent que heu vingut aquí en aquest festival tan maco, felicitar, insisteixo, aquesta iniciativa dels organitzadors, i marxem amb una cançó d'un grup d'un poble que es diu el Cerrito, comarca de Califòrnia, segurament la coneixeu tots. Gràcies per haver-nos escoltat, gràcies pels vostres càlids aplaudiments, i us deixem amb els gossos. Molt bona nit i moltes gràcies. Sergi Esteve Ferrer, Joan Reig i Soler, per rimar, els cognoms són per rimar. Van posar accent a la E per rimar. Som-hi? Merci, adeu-siau.